Nosaltres a l'estiu, quan ens aixequem per anar a fer concerts, fa molt de fred i acostumem a cantar una cançó que va molt bé. Ara potser no és el moment més indicat, però segur que us agrada també. Quina és aquesta cançó, Axel? El Sol Solet. La sabeu coneixeu o no? Ens ajudareu a cantar-la? Vine a veure, Sol Solet.